El primer rey visigot, Ataulfo. Al que seguiren, Sigérico, Valia, Toedoredo, Turismundo, Teodorico, Quesálico, Teudis y Teudiselo, que no deixava canyadreta. De reis visigots saps de més. D'educació financera, no tant. Aprèn amb el programa d'educació financera de la Fundació Caixa Ontinyent. Descobrís el valor incalculable de la nostra obra social. La Fira d'Ontinyent ja està en marxa. Este divendres ha estat inaugurada amb la lectura del privilegi reial concedit per Alfons el Magnànim el 22 de març de 1418 i que ha estat pregonat per Rosana Ferrero. Posteriorment, tot el seguici ha fet el tradicional passacarrer al ritme de la sempre espectacular Trocamba Matanuska, que ha connectat, com no, amb el públic present. Que en la vila mateixa se celebre sempre la Fira. I comencen la festivitat de setembre de Santa Maria durant 15 dies consecutius. Amb el segell recentment aconseguit de festa d'interès turístic autonòmic, la Fira d'Ontinyent obre un espai ampli on, a banda de les tradicionals atraccions, tenen cabuda la cada vegada més consolidada Firauto, a la qual cal sumar la Fira del Comerç, amb estants de comerços locals de Soc i Comerçin que afronten este gran esdeveniment com una gran festa i una bona oportunitat de mostrar els seus productes. Bueno, jo crec que recuperem, com diem, la primera fira amb total normalitat després del Covid i, a més, la primera fira amb la nostra declaració com a festa d'interès turístic autonòmic. Per tant, crec que tenim doble motiu de satisfacció. El primer, tindre esta ja normalitat absoluta i poder, per tant, gaudir de tantes atraccions, de tantes paraetes, comptar amb Firauto, comptar amb tot el comerç i amb la gastronomia de la ciutat i al mateix temps que el temps estigui acompanyant-nos. És un cap de setmana que nosaltres, bueno, donem el nostre sortit de producte així perquè la gent pugui veure-lo, comprar-lo, però el que més creiem que tenim que fer és apoyar a la fira i estar així, no en tinguem present. Això és el més important. A veure, és una goteta més en poder col·laborar en esta fira que, a veure, que és molt familiar, que és molt de vindre, de visitar, i pues tenim que estar així també. Per circumstàncies no podem ser més els que ens col·loquem, però bueno, no passa res. Ahí està el nostre granet d'arena i esperem deixar el llistó alt i que vagi una fira fantàstica, fantàstica. Nos parece fabuloso que tengan estas iniciativas desde el Ayuntamiento, nos apoyen, y es pues dar a conocer que estamos aquí, que seguimos aquí y dinamizamos el comercio, dinamizamos el ambiente y nos parece que es genial. Altra de referència que també tindrà notorietat en esta fira serà la gastronomia, amb les carpes de l'Associació d'Hostelers, que estaran acompanyades per grups de música com el de la Tribu, que ha sonat este divendres. En ese mateix espai on te gira, també es troba el punt Violeta per rebre informació davant una possible eventualitat sexista. Hem ubicat el punt Violeta així en l'espai d'hostaleria i de concerts de la Fira d'Ontinyent amb la finalitat de trobar un punt d'informació i d'atenció a les dones que puguen patir alguna agressió sexual o sexista, que tinguin un espai de protecció i d'atenció per part de les tècniques de l'Ajuntament d'Ontinyent, que estaran així ajudant-les en tot el que necessiten i sobretot en una atenció del primer moment o d'urgència, en aquest cas. És que puguen vindre, puguen acudir i vegin unes persones de protecció, unes persones en les que poder recolzar-se i en les que poder tindre un suport i que estem així durant tota la fira per al que necessiten. A més, completen el recinte firal desenes de llocs de venda d'un sector que respira després de la pandèmia, però que encara sobreviu amb dificultats. El sector està com tot, parant, moguent, però anar ratigant a poc a poc. La fira és festa i una bona manera de deixar en el calaix els moments més complexes del dia a dia. Home, després de tot el que estem vivint, jo crec que més ganes de fira que mai, així que a disfrutar-la a tope. Per tant, és temps d'il·lusió, de reunir-se amb els amics, de coca de fira, de castanyes torrades, de sons d'infantesa, en definitiva, de sensacions que ens transporten a un moment màgic de la vida. Sí, hombre, la verdad que afortunadamente es una fiesta con mucha tradición y la cantidad de aparatos que hay, y bueno, está todo muy bonito, con los coches y con todo, perfecta. Yo vine tots els dies perquè m'agrada molt a les meves amigues i a mi, i anem a vindre tots els dies. ¿Tens alguna atracció favorita? El ratón vacilón. Sí, me ho estic passant molt bé i és molt xula. Sí, el meu germà ha pujat en mi al dragón. Hace más diners en menos de una semana.
esperes de la gira? Yo espero que siga inolvidable porque a las poques atracciones que me gusta ya están súper guay y tengo muchas ganas de ir a todos los días. Yo espero pasarme un molt bé y ganar un Doraemon y un conguito en el Aten. Valentía, atrevimiento, habilidad y presupuestad, diners, formen una miscelánea imprescindible per passar una bona fira a Ontinyent. Ara, si el temps acompanya, menuts i majors, la fira vos espera. Que vengan acá a la feria porque está todo muy bien y esto no se repite. Que vengan para acá. Vengan para acá a la feria. El primer rey visigot, Ataulfo, Alqui Seguiren, Sigérico, Valia, Toedoredo, Turismundo, Teodorico, Quesálico, Teudis y Teudiselo, que no deixava canyadreta. De reis visigats saps de més. D'educació financera, no tant. Aprèn amb el programa d'educació financera de la Fundació Caixa Ontinyent. Descobreix el valor incalculable de la nostra obra social.